antics grans de Calella i al cap d'un any de l'inauguració ens tornem a trobar aquí a la plaça de l'Ajuntament per en aquesta trobada de la Maresma per estudiar una loteria. Per tant, sabem que els homes i les dones de Calella tots ens movem, tenim ganes d'organitzar i tenim ganes, sobretot, de mantenir i de fer viure el que és la cultura popular i tradicional del nostre país. Per tant, res més per la meva part, agrair-vos la vostra assistència, la participació, la música, etc. I evidentment dir-vos que la festa no acaba aquí, que continua el municipal que està a la Fora de Lloret i continua després amb un ball popular obert a tot el poble. Per la meva banda res més, tornar-vos a donar les gràcies, esperar que acabi bé la festa d'avui i que tingueu una alegria i fins sempre. Gràcies. També la bandera Freguers i Galeres, l'Institut Públic aquí de Calella i evidentment agrair a totes les coses participants aquí del Maresme. En primer lloc, doncs, agrair a la colla de Calella per aquesta organització i per aquesta tretzena trobada del Maresme. I com no, felicitar a l'Eulàlia Callacoll de la colla del Masnou, que segur que ens portarà la banda amb un mot en tot l'any 2003-2004. Felicitats, Eulàlia. I a més de dir, doncs, al nom de l'agrupació, gràcies a tothom i ja que pertanyo a aquesta comarca, visca el Maresme! Exacte. Volem fer-ho que el ball cultural